Mediterrània arranca de la profunditat records. Allibera la memòria i evoca des del present el passat. Del blau més fosc brollen mossos de vida que creiem oblidats. Mar de perill i de salvaguarda. Al Morvedre, al Grau Vell de Sagunt, perdiu la torre que alertava de l'atac de pirates i barbarescos. A pocs metres trobem la llavor d'una memòria, l'alt forn número 2, la torre que alçaren centenars de treballadors, allà on no hi havia res, origen i arrel del port de Sagunt, la indústria siderúrgica més gran del Mediterrani. Després del tancament, pues, ha passat temps, però han ressorgit. Torna a haver indústria, torna a haver empreses fortes, i aquest és el caràcter de la gent d'ací, gent de ferro. Gent de ferro que trobem també al ventre de la terra, a les entranyes del Maestrat. Miners de Culla, miners de la Torre d'en Besora, miners que no veien el cel, miners que no volen que es rovelli el seu sacrifici de vall terra. Viva la mina de ferro, viva la mina de ferro, viva la Torre d'en Besora, viva fadrins i fadrines i abuelos que porten gorra. I abuelos que porten gorra, viva la mina de ferro.